En base de Jason Derulo, també. Lil Dami canta Jason Derulo pel seu aniversari. I vinga. Jo he vingut aquí a presentar els meus respectes. Intentaré ser molt clar i sobretot molt directe. Jason Derulo, tu per mi ets perfecte. Ets un bro de la clica, no tens cap defecte. Al teu costat el Justin Bieber és un insecte i la Nicki Minaj és un bitxo infecte. Ets el meu referent i em flipa el teu aspecte. De la meva vida tu has estat l'arquitecte. El que t'explicaré ara et juro que no és cap bulo. Jo volia ser com ell, com el Jason Derulo. De fet jo tenia tant pèl arreu del cos que tots els meus amics em deien Jason Peludo. Jo tot el dia 24/7, moltes paraulotes, per això em feia dir Jason Garrulo. Ara tinc en ment una pila de projectes, però t'he de dir que vaig una mica Jason de culo. Ets un tio flexing perquè ets americà. Per exemple, el teu nom, respect, és per flipar. Jason Derulo, si fossis català et diries Joaquim Díaz, molt difícil triomfar. Ets d'un país que mira cap endavant, nosaltres encara estem per independitzar. Si et dius Joaquim, el més amunt que pots arribar és portant l'equipatge dels Amics de les Arts. Ai, Goofy, els Amics de les Arts is a group of music very hard d'escoltar. Jason, dona gràcies que ets americà, que aquí tindries problemes per poder estalviar. Que tu ets el puto amo, però si mai vens de viatge, tu molta estrelleta, però com tothom, a pagar peatge. Només un consell i t'ho dono per tancat. Si mai pagues un peatge, no estorbis pel carril del teletac. Sí, senyor! Que la clica. Rasca't la mandra matinera amb el despertador de Catalunya. Al matí la mare que el va parir. Cada dia quan es fa de dia.